Bon dia, blauets! Avui acabarem la teoria sobre els complements verbals i el subjecte. Vàrem acabar en aquesta diapositiva. Sense enredar-me més, comencem. El complement de règim verbal. Insisteix que la idea que ara no em dedicaré a explicar què és cada complement, com s'identifica, quina funció fa o com es construeix. Però una cosa que sí vos he de dir és que el complement de règim verbal exigeix una preposició al verb. Quan hi ha un complement que té una preposició, podria ser un complement de règim verbal, però això ja depèn de si el verb l'exigeix o no. El tema és, per substituir-lo, el pronom feble serà depenent del tipus de preposició que tingui aquest complement de règim. Com diu aquí, si està introduït per qualsevol preposició que no sigui de, se substitueix pel pronom feble i. En Francesc pensava en Freud. I pensava. Records en Francesc, que ara després tornaré a parlar d'ell perquè em va donar una idea molt bona per explicar el complement de règim verbal. En Nadal, records en Nadal també, en Nadal no va pensar a entregar-lo. No hi va pensar. Això és un poema que havia de fer i no hi va pensar. A la primera carpeta que va fer jo, o la segona. Cal pensar en que vendran convidats celíacs. Cal pensar-hi. Aquest en està en vermell per una cosa que diré a continuació. S'han avasat a la bona vida. Sí, han avasat. Fixeu-vos que els complements de règim verbals van precedits per una preposició. I aquests verbs principals que hi ha, si no hi hagués aquest complement de règim verbal, l'oració no tindria sentit, quedaria coixa, li falta informació. En Francesc pensava... Si tu dius això i esperes a que l'oient et respongui, ell et demanarà en què aquest en surt automàticament. Per tant, això indica que és un complement de règim, el mateix passa amb els altres. En Nadal no va pensar a què. Cal pensar en què. S'han avasat a què? Repetesc. Qualsevol preposició que no sigui de se substitueix per i. Quines són les preposicions que duen els complements de règims? A, de, en i per. Per tant, si és a, en o per, serà i. I com diu a continuació, si està introduït per de, serà en. Na Julieta, no te recorda, na Julieta, es va oblidar del poema. Se'n va oblidar. No és si va oblidar. És complement de règim, però, com que va precedit per una preposició diferent, la pronominalització també és diferent. Na Julieta es va oblidar. Es va oblidar de que. Això t'indica que és complement de règim. No es va adonar de que no l'havia entregat. No se'n va adonar. No és no s'hi va adonar. Tot depèn de la preposició del complement de règim. Quan el que no és un pronom, cau la preposició precedent en els complements de règim verbal. Per això, aquestes dues preposicions que tenim marcades en vermell no les deim. Cal pensar que vendran convidats celíacs, no es va adonar que no l'havia entregat. És una cosa excepcional perquè si acabam de dir fa un moment que el complement de règim va en preposició perquè l'exigeix el verb, i aquí no hi és, que és que no és complement de règim, continua sent-ho, el que passa que tenim aquesta regla taronja d'aquí que cal seguir. En Francesc, en tot el seu sentit de l'humor tan particular, va dir, saps com li diuen el complement de règim verbal? El complement lletuga. Per què? Perquè està a règim. En comptes d'explicar el complement de règim verbal, jo directament a vegades ja parlo del complement lletuga i així li queda a tothom. És a dir, has de tenir una vida saludable, menjar molta verdura, i el complement lletuga és el que més ho fa. Però com tothom sap, arriba el vespre i ataques la gelera, així que el complement de règim és només de dia. Seguim. Els complements circumstancials són molt fàcils, però són tan fàcils que poden induir error. Penseu que hi ha de lloc, d'espai, de temps, d'instrument, de companyia, de moda, i no sé si me n'he deixat qualcun. Alerta. No qualsevol cosa que indiqui un lloc, per exemple, serà un complement circumstancial de lloc. Exemple. Ca meva és un lloc molt petit, cosa que és vera. Ca meva no és complement circumstancial de lloc. En aquest cas és subjecte.
És un lloc, sí, però no importa la seva forma, sinó la seva funció. Recordeu el vídeo de què és la morfosintaxi? Molt important. Si és de moda, el complement circumstancial, amb qualsevol preposició o un altre tipus de circumstancial no introduït per de, la pronominalització es fa amb i. Caminava aviat, i caminava. A Mallorca dèiem i caminava, però quan s'escriu és i. Pujava per les escales, i pujava. Anava cap a l'escola, i anava. Caminava aviat seria de moda, per les escales seria de lloc no introduït per de, anava cap a l'escola seria també de lloc no introduït per de. D'altra banda, si va introduït per de i no és de moda, en. Sé que això era en bua. El que passa que com que teniu els apunts i està tot explicat, teniu la referència per en un cas de trobar-vos amb un circumstancial i la vostra intuïció en aquell moment no vos funciona i recorreu als apunts. Tornaven de fer feina, en tornaven, no hi tornaven. Parteixen de casa seva prest, en parteixen prest. Si això ho substituíssiu per i, el complement circumstancial seria diferent o seria un altre tipus de complement. Per tant, molta alerta, perquè ara veurem que se vos acumulen funcions. Què vull dir amb això? Veurem que el mateix pronom feble valdrà per diversos complements, per diverses funcions. I si no domineu les funcions, tindreu un problema. Per exemple, aquest en era també un tipus de complement directe, us recordeu? No penseu, aquest pronom feble, aquesta funció. La relació no és així. En, per exemple, que recordeu veure més endavant, són 6 funcions sintàctiques diferents. Per tant, és molt important tenir dominada la sintaxi, tenir dominats tots els complements, saber-los identificar, crear i reconèixer. Molt important. Heu entès l'acudit? Jo continuo. Com he dit, efectivament ja hi ha més d'un complement que usa els mateixos pronoms. Com vos ho fareu? Molt fàcil, sabent sintaxi. Atribut. Vos record que en català l'atribut funciona amb 4 verbs, no amb 3. Ser, parèixer o semblar, que són sinònims, però són 2 verbs diferents, i estar. Què passa? Aquí el que farem, ho he de dir, és la versió mallorquina de la pronominalització. No vos ensenyaré com ho fan a Catalunya, com ho fa l'estàndard, perquè tanmateix, com que aquí no ho feim així, seria una cosa bastant antinatural. Aquí el que explic jo ara és la regla darrere la manera que parlam. Per tant, ara després deixaré aquí un paper adhesiu perquè quedi clar que és la versió mallorquina. A la catalana ho fan d'una altra manera, però ho deixarem així. Això és una miqueta heterodox, però bé. Primer, quan és el verb ser, parèixer o semblar, es pronominalitza per o. Don Albert és el professor més jove o és? Està desactualitzat, això ja no ho som. Pareix que s'ha oblidat de nosaltres o pareix. Això és perquè un any tenia classe en quart a 1 hora i se'n va oblidar. I vaig deixar 4 nines pobretes desemparades. Ho vaig compensar amb un regalet, records en aquest curs tan especial. Sembla que és tard o sembla. D'altra banda, quan és amb el verb estar, no es pronominalitza per o, sinó amb i. Està cansat de tant de corregir. I està. No és o està. Alerta. Seguir les normes. No estaven gens cansades de copiar. No hi estaven gens. Aquí potser hi haurà problemes perquè com que tot és o, tant sigui en directe com sigui amb atribut, i hem d'anar alerta a fer-ho bé. Com han dit, versió mallorquina de l'explicació. Complement predicatiu. Aquest complement és, personalment, el més complicat d'entendre. Per això, la primera activitat que tindreu és explicar què és. Perquè si no enteneu el que és molt difícil identificar-lo per poder-lo pronominalitzar com toca. Per tant,
però és molt fàcil una vegada identificat perquè només té una forma de pronominalitzar, que és amb i. Na Sandra cantava ben alegre. Recordes na Sandra també? Ella hi cantava. Van trobar el ganivet ensangonat i van trobar el ganivet. El pagès sembrava el blat espès. Això és un exemple del llibre. Sempre escriuen aquest exemple. I sembrava el blat. Molta alerta, molt en compte a confondre el complement predicatiu amb l'atribut. Recordeu la primera activitat, el primer apartat del qüestionari, que hi havia dues oracions amb cansat i una era predicatiu i una altra era atribut i no tothom va saber-lo fer i era per aquest motiu. Perquè d'aspecte semblen el mateix, perquè s'escriuen igual. El professor estava cansat, el professor caminava cansat, semblen el mateix, però perquè un està amb un verb copulatiu i l'altre amb un verb predicatiu, un és atribut i l'altre és complement predicatiu. Molta alerta. El complement de nom i de l'adjectiu. Allò que al principi no recordava que existia i ara explicarem i compensaré el meu error. La diferència entre un complement de nom i un complement de l'adjectiu és la cosa a la qual l'acompanya. En el primer cas és un substantiu i en el segon cas és un adjectiu. No té més misteri. Sigui una cosa o una altra, se substitueixen o es pronominalitzen per el pronom feble en. He comès un error terrible, n'he comès un. No volies una prova de la seva beneitura, no en volies una. Som defensor de la sinceritat. En som defensor. Fixeu-vos que en el primer cas és un complement de nom, el segon també, i el tercer és un complement de l'adjectiu, perquè defensor és un adjectiu. No té misteri. El subjecte. L'única pronominalització que no forma part del predicat, sinó del subjecte. Cosa molt interessant de representar després amb les capsetes. Tindrem el subjecte enmig i tindrem predicat, una ratxeta de subjecte i una altra vegada predicat. Molt fàcil de pronominalitzar també. En qualsevol cas serà en. Aquests exemples estan inspirats en el llibre de la llengua catalana que us vaig dir que vaig consultar, així que 100% estan bé. Que ha arribat cap convidat? No, encara no n'ha arribat cap. Fixeu-vos que aquest N apòstrof fa referència a cap convidat. I si despronominalitzàssim aquest N apòstrof, quedaria encara no ha arribat cap convidat i tindríem un subjecte normal i corrent. No és que quan es pronominalitza passa a ser part del predicat, sinó que continua sent el subjecte talment. Falten 3 setmanes per al teu aniversari o en falten 4? Fa 3 classes que no li anot un negatiu, o potser en fa una. De canals com aquest no n'hi ha gaires. Després vosaltres heu de pensar si és per bé o per mal, però aquesta afirmació tècnicament no és falsa, així que no dic cap mentida. I fins aquí aquesta explicació. Ha estat breu, perquè el que ve a continuació és bastant dens i necessita un vídeo a part. Espero que vos hagi agradat i sobretot que vos hagi estat útil, que és allò més important. Moltes gràcies i fins a la següent entrega. Adeu!